la mare coure els canelons i he vist el pare com remena dos capons i corre l'àvia a posar-se un bon vestit. La tieta Sí, és el tió més gran del món, no?, aquest tió. Veus que la gent s'hi està posant i que la gent realment entén el concepte que hi ha darrere de poder ajudar als necessitats de casa nostra. Hi ha la part aquesta més pedagògica, no?, que els pares veus que arriben a la bosseta i llavors els expliquen, escolta, doneu aquí menjar perquè hi ha gent que li fa falta aquí a casa nostra, que potser són els veïns del costat, doncs deixeu-lo aquí i llavors el Banc dels Aliments ho farà arribar a aquestes persones. Teníem la necessitat de fer alguna iniciativa que permetés als pares explicar coses, no? I aleshores vam pensar que una bona cosa era vincular el tió, que és una tradició que a mi personalment m'encanta, però que a més és una tradició que consisteix en atipar a un tronc perquè cagui regals, doncs vam pensar, ostres, doncs si trobem un tió gegant, demanem que la gent l'atipi molt i aquests aliments, a més no van pel tió, en aquest cas, sinó per a la gent que passa gana a Catalunya, doncs perfecte. Aleshores d'aquí va venir que ens ajuntéssim l'Educador de les Criatures i el Banc dels Aliments i que decidíssim buscar aquest tió. I en molt pocs dies hem aconseguit que una iniciativa d'un programa que servia en el fons per conscienciar les criatures ha donat peu a tot un cos de famílies voluntàries, una moguda a tot el país, una promoció que jo crec que li convenia al Banc dels Aliments, que la gent sàpiga que hi ha una entitat que ajuda 500 entitats que ajuden a la gent que passa gana, que per tant és una entitat així molt gran. Som del grupament Escolta Sagarmata, cada any participem amb el Banc d'Aliments de Barcelona i aquest any hem vingut un altre cop a donar aliments i a ajudar a la gent que no té suficients elements per sobreviure. Esteu preparats? Sí o no? Vinga, va, doncs som-hi tots, Vinga, 1, 2, 3. Tió, tió, caga el torró, l'avellana i la pinyó. No caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. La campanya està molt bé perquè la gent s'implica i també pels nens també veuen que és important aportar aliments i també participem del tió. Fa molta il·lusió perquè veus que la gent respon a la crida que heu fet vosaltres a Catalunya Ràdio i que això tindrà una repercussió en la gent necessitada. I suposo que es repetirà, no? La idea un 10, que repeteixi cada any. Si pot ser que l'any que ve sigui millor.